A l'Ateneu he trobat persones que vull que m'acompanyin en el camí i de les quals crec que puc aprendre molt. Col·lectiu. He trobat col·lectiu que és algo molt bonic, però alhora també molt complex de fer i que em trama molt esforç. Jo he escollit la paraula lluita, perquè a l'Ateneu hi caben moltes lluites. Salvem l'olla, defensem el castell, l'espai feminista i moltes altres. Seguirem així durant molts anys. Este dibujo he dibujado es un árbol esto y estas son cerezas. Me gustan las cerezas y la Ateneu me gusta como las cerezas. Utopia, perquè l'Ateneu m'ajuda a caminar cap a la meva utopia. A l'Ateneu he trobat companyes feministes. Birres. A l'Ateneu he trobat la birra de la marca Barricada, que és l'única que m'ha agradat de moment. A més, compartir birres amb la penya molt a molt. Solidaritat. Suport. Resistencia. En el Ateneo he encontrado un lugar de resistencia frente como a la soledad, frente a la agresividad de un mundo siempre más competitivo, capitalista, racista y básicamente machista. L'Ateneu és cooperació perquè és un espai autogestionat que uneix diferents lluites i que crea unitat popular a Castelldefels. Vinga, la paraula que he escollit és col·lectiu. Per mi l'Ateneu és un espai de trobada, de reflexió i debat, d'aprenentatge i mobilització col·lectiva. Mi palabra para el Ateneo es ilusión. Ahí va a estar. Aprenent amb les meves companyes a lluitar i a compartir. Jo he trobat molt bon companyerisme, molt bones amigues i un ambient molt maco. Moltes gràcies a totes i a l'Ateneu arreplegades. Conocimiento. Conocer diversos proyectos y luchas de otros colectivos activistas. Encontrarte con lo inaudito, con lo inesperado. El encuentro más allá del encuentro para la gestión o para el trabajo. El encuentro con otros seres, con otros deseos, con otras capacidades. El encuentro para conspirar y para que permite inventar formas de vida para nosotros. Compromís social.
Gent compromesa amb el que passa al seu barri, al seu poble, a la seva ciutat.